A la vall d'Albaida, i concretament a la localitat de Montitxelvo, existeix una ruta que amb el bon temps que fa ara i amb una bona companyia podem realitzar. La Ruta de l'Aigua compta amb un itinerari circular de 5 quilòmetres on podem descobrir els recursos hídrics amb els que compta el municipi. A l'Avinguda de la Constitució parteix esta ruta que ens endinsarà en els avantpassats de Montitxelvo veient les meravelles que han deixat els anteriors pobladors. Aleshores l'aigua era molt fonamental i era un recurs, igual que ara, molt escàs, es tenia que anar a buscar, aleshores convenia fer totes les infraestructures necessàries per a aquella època per a abastir bé les poblacions o bé el camp, que al fi i al cap era el seu mitjà de vida en aquella època. Continuant pel carrer de les Escoles, cap al cementeri, pel camí reial de Gandia, arribant fins al barranc del Planet i seguint per la seva vora esquerra, pegat al barranc. Uns metres més endavant podem gaudir de l'aqüeducte del Planet. En aquesta zona de la vall, els aqueductes es diuen arcaes. És un aqueducte que encara que les seues bases, els seus fonaments puguen ser del segle XV, l'element que vegem és de finals del XVII, principi del XVIII, està format per un arc que travessa el barranc i un altre arc més xicotet que és un pas per on es passava i que té la mida d'un animal carregat en dos àrees. És una mida estàndard que hi havia en aquella època al llarg de tot el País Valencià. Després arribarem a la Bassa del Sastre, una monumental obra d'enginyeria hidràulica construïda possiblement al segle XVIII. Té unes característiques molt peculiars, té uns 1.200 metres d'espai, de superfície, en una fondària que ronda entre els 3-4 metres de fondària. Una bassa que, encara que parega que és la bassa principal, és una bassa secundària, perquè la bassa antiga és una més xicotigua que hi ha davant, que és la que s'utilitzava per a regar la tanda de 9 dies. Des d'ací es segueix fins a la Font de Ferri per un camí forestal. Passant pel riu Rau de Maïques, arribem a la Font de la Nava i la Font de Micairent, on trobem una àrea recreativa, un molí hidràulic i 2 basses. La nostra senda continua pel camí de l'Horta del Molí fins a la mina d'aigua coneguda com l'Alcavó de Remigio. A diferència de la resta dels pous, aquest, de compte d'anar de forma vertical a buscar l'aigua, es va de forma horitzontal, excavant el terreny fins a trobar el naixement o l'ullal de l'aigua. Una vegada trobat, la construcció es feia utilitzant el terreny i utilitzant unes lloses de pedra, es feia una canalització i a continuació es tornava a tirar-se tota la terra damunt i damunt de fet n'hi ha bancals plantats. L'itinerari torna al poble passant per la Font de la Plaça i la Font de Baix. D'aquesta manera tornarem al lloc on hem iniciat la ruta. El que s'ha volgut fer és recuperar tots aquells recursos hidràulics que tenia Montitxelvo, que els nostres avantpassats van anar fent per a utilitzar i fer ús d'aquest recurs que és l'aigua, un recurs molt important per a avui i també per als nostres avantpassats. I el que es veu principalment són l'arcà, és a dir, un sistema d'aqueducte, les basses de rec, depèn de les seues modalitats, algunes fonts, i així com un alcavó o una mina d'aigua, i un poc s'explica també el que era el sistema de rec, és a dir, les tandes, com es partia l'aigua, com anava distribuint-se o com anava donant-se depenia de les èpoques.
Al llarg del recorregut podem realitzar parades a zones amb ombra per a poder esmorzar o dinar, o tan sols fer una parada per continuar gaudint del paisatge d'aquesta població i els seus recursos hídrics. No dubtem en realitzar la ruta de l'aigua de Montitxelvo i així conèixer les meravelles que hi ha amagades als pobles de les comarques centrals.